Avui parlarem del Corpus i d'algunes de les seves particularitats, com pot ser, per exemple, l'ou con balla. Corpus és una festa, com moltes altres, que cada any canvia de data i sempre entre els mesos de maig i juny. Això vol dir que pot ser que arribi a coincidir fins i tot amb les festes de maig o, per exemple, amb Sant Joan, com ha passat alguns dels últims anys. Es celebra el dijous després de la setmana de Pentecosta, que si no recordeu què és o no sapigueu què és, podeu mirar un dels vídeos antics que vam dir on ho explicàvem. I té alguns elements, doncs, el Corpus, alguns elements a comentar. Primer, que és el punt culminant de la primavera, i ja hi ha tradicions precristianes en relació, diguéssim, a genis o déus de la vegetació o de les collites. I aquí es pot veure, per exemple, amb tots els components de les flors, com podem veure, i no només es fa aquí, sinó que es fa en molts altres llocs on hi ha grans ornamentacions. Es pot veure, per exemple, en les enramades de cardona, solsona, arbúcies i molts altres llocs. Un dels altres elements principals, o que es considera principals, és la relació amb la fertilitat, tot i que hi ha teories de tot. I què dir de la fertilitat? Per què? Perquè el que fa és fer referència, en aquesta manera, a l'ou i al raig. I aquí és on la fertilitat entra al concepte de l'ou con balla, que és una tradició molt arrelada a Catalunya i molt important, que es celebra en aquest cas a Corpus. No té més que ser un ou que es buida per dintre i es col·loca dintre del raig de la brolla d'aigua, i amb aquest joc i aquest moviment d'anar pujant i baixant i caure i tornar-se a aixecar va agafar el nom de l'ou con balla. És un element bastant important i que té tot un concepte. Fixeu-vos-hi que ho han decorat de flors, per tant no és una cosa que es faci així com així, i ho podeu trobar aquí a prop a bastants llocs. A Barcelona hi ha bastants espais on ho podeu trobar, a la Casa de l'Ardiaca, a l'Escola Sant Camil o fins i tot a la Catedral de Barcelona, on fa segles i segles que es fa aquesta tradició de l'ou con balla. I aquí a Badalona podeu venir a la rectoria de Santa Maria i és on ho veureu. Tot i això, el Corpus, l'element principal o l'element central de la festa era la processó, i on hi destacava que sortien gegants, capgrossos, es feien balls populars i tota mena de bèsties festives. Aquest any en concret destaca el Corpus aquí a Catalunya per diverses coses. La primera és que fa 700 anys que es celebra el Corpus a Barcelona. És un any singular, no sé. I després l'altre, que és el segon any consecutiu, que no es pot celebrar el que és la festa probablement més famosa, més coneguda i més popular en aquestes dates a Catalunya, com és la Patum, i no és res més que per culpa del virus. Així doncs, espero que vingueu a veure aquí la rectoria de Santa Maria l'ou con balla, i sobretot, si voleu saber més coses de l'ou con balla, podeu aprofitar un llibre que ha tret ara l'historiador i badaloní Nil Ridé, que es diu L'ou con balla, l'efímer, el Corpus i la Catedral de Barcelona. Ara, ja sabeu més coses del Corpus. Adéu!